Jo de petit m'agradava molt el blau perquè sempre estava al meu voltant. A mi em passava el mateix sempre, el seu vestit de rosa i fins i tot la meva habitació era de color rosa. Aquí els dos ens van agradar els diferents colors que als nostres pares no els agradaven. Aquí ens van agradar els colors que nosaltres veiem que ens agradaven i ens van deixar d'agradar els colors que ens agradaven de petits. Aquí vam superar tot el que ens deien a l'institut i els ignorants que deien que el blau era per nois i el rosa per dones.